Més ruïnes, no? O què? Ostres. Quarta ruïna de la nit. No s'han de portar anells, no s'han de portar anells. Quarta ruïna de la nit és per... Cèlia Espanya. Cèlia Espanya. Cèlia... Aquí la tenim. Allí està, aplaudiment per ella. Hola, Cèlia. Què tal, com estàs? Cèlia Espanya, eh? Espanya. Ja heu vist la meva ruïna principal, no? No, home, no. Per què? Sí. Aquí, com és televisió espanyola, es pot dir Cèlia Espanya, a TV3 seria Cèlia Estat Espanyol. Però és Espanya en NY. Ara, Sí. ara sí. És equidistant. O sigui... Ui, estic molt nerviosa. No. D'on ets, Cèlia? D'Amposta, de les Terres de l'Ebre. Molt bé. I a què et dediques? Hi ha gent? Hi ha gens? No, vale, no. Soc editora de vídeo Ah, molt bé. a una productora aquí a Barcelona. Bueno, de Sant Josep. Se diu Montfilms. Molt bé. Molt bé. Sí. Feta la promo, endavant. Merci. Endavant amb Com va passar la teva ruïna? Fa temps? És recent? Sí, jo tenia, crec que 16 o 17 anys. Val. Me siento fatal per lo que va passar, ¿vale? Val. Això vagi per davant. Bueno, aquí s'ha robat un anell, Sí, vull dir que tampoc sí. no... Vale, eren festes del poble, festes d'Amposta, i al dia següent, jo tenia nòvio i al dia següent teníem un dinar familiar amb la seva família i tal, i llavors vaig dir, pues, surto de tranquis. Ja, Vale. Ja. Però... Les festes d'Amposta en què consisteixen? Tenen algun... No. No. No sortir de tranquils. No recorda O sigui, ningú mai. És sortir i liar-la tot el que Clar. puguis. I tu vas o sigui, dir- allí la gent va a saco. Sí. Vale. Llavors tu vas dir, avui no aniré saco, aniré No. de tranquil·litat. Sí, sí, sí. Val, d'acord. Total. Que el meu nòvio no va sortir perquè ell se trobava malament i es va quedar a casa. I jo vaig sortir amb una amiga i... Bueno, una amiga, en les amigues, però a una amiga li vaig dir escolta, no vull veure molt que demà tenim un dinar, tinc un dinar familiar, mos anem partint la beguda. Ah, perfecte. Tu, és que avui ho pensava i dic, tu quan dius això és per quedar-te en la ment tranquil·la de que no beuràs molt, però l'amiga te diu, sí, i l'ella no vol beure, la qui vol beure ets tu, llavors el got s'acaba per tu, no per ella, saps? Exacte. Llavors tu vas bevent, no et sents malament, i l'altra, bueno, potser... Però tu penses que vas de tranquil, però... Però no, No. vale. Llavors, jo anava borratxíssima, vale? O sigui, estava disfrutant màxim i en un moment de la nit me trobo al meu nòvio. I dic, Però no estava malalt? no estava malalt, Què passa aquí? Escolta, tu què, cabron? Jo aquí sense veure... Vale. Això no és el Amb pitjor. lo responsable que estic fent. Això no és el pitjor. O sigui, me'l trobo jo, una alegria estar allà, en plan, tio, tu no t'havies quedat a casa dormint que et trobaves malament, al final t'has animat. Clar. Hola, Sí, tu què contenta de fas dir, aquí? vinga, En plan, vamos. Fiesta, vinga, així anem junts de ressaca i tot. Bueno, total, que me diu, super serio, Cèlia, m'has trucat, tu m'has despertat perquè m'has trucat plorant que t'havies liat en un tio i que volies vindre a parlar les coses i volies que parléssim les coses. Jo anava tan borratxa que no me'n recordava ni d'haver-lo trucat ni d'haver-me liat en cap tio. O sigui... Llavors... Però no t'inventaries una cosa així borratxa? mm, Els borratxos diuen sempre la veritat. Sí. Llavors... Però llavors de l'alegria pura, no? Sí. Va ser molt desquadrant tot. Bueno, demà igual no tinc sopar familiar. Podem seguir bevent fins les 8 del matí avui. Sí. Llavors, clar, jo no me'n recordo de res, però me quadra perquè jo estic... O sigui, no, perdó. O sigui, no em quadra. Bueno. Lo que me quadra és que jo estic en contra de les infidelitats. Clar. Però, Clar. llavors, jo, Clar. responsabilitat afectiva, el primer que vaig fer és responsabilitzar-me de la situació i dir-li, escolta'm, Sí. ha passat això, tenim una situació, vine. I això me quadra. Però Això sí. lo d'abans no, i lo de després de no recordar-me, joder, Clar. això està molt malament. O sigui, I la- falta de respecte I total. les teves amigues no ho han vist? O anàveu a mitges també amb l'amiga? No, Bevem una mica tu, una mica jo. I te l'acabes tu. Doncs, amiga, però si jo tinc fotos, de lo que ha passat.
Sí. I com va acabar aquella relació? Vull dir, què va passar a partir Mira, el d'aleshores? dia següent vam anar al dinar. Sí? Uau. Estava ell molt enfadat, òbviament, però no em va deixar per això. No, de fet, ho vaig deixar jo, però pobre... O sigui, no, però... Pobre, o sigui, és un sant. Bueno, ja ho estem veient. Sí, no. Sí, malament Potser ell no està... que ens ho està veient. Ja, pobre, o sigui, no... Continueu sent amics? Aquí, si li puc dir, en plan, que l'estimo molt, en plan, no de nòvio, sinó de que... No, com es diu ell? Que li... Ai, pobre, sí. Bueno, no no es pot dir. dir. No es pot dir. Déu millor, Tu ja saps qui ets. Sí, ja ho sap, ja ho I sap. evidentment sap que és un Ens ho hem sant. de recordar. Tot això. Molt bé. Això que li tinc molta estima i que si vol quedar per fer un cafè, doncs jo m'encantarà. Però que jo ara vinc... mitges, jo- ben a mitges. A mitges amb una amiga. Sí. Sí. Per tot això, jo he deixat de beure alcohol, perquè m'han passat moltes més coses, rotllo d'aquest estil, saps? Perfecte, però crec que la conclusió és bona. Sí. Sí. Aplaudiment per la Cèlia. Gràcies, Cèlia. Moltes gràcies.